Diumenge 21 d'agost. Evangeli i Salms. Glòria. Glòria a Déu a dalt del cel, i a la terra pau als homes, que estima el Senyor. Us lluem, us beneïm, us adorem, us glorifiquem, us donem gràcies per la vostra immensa glòria. Senyor Rei, Déu, Rei Celestial, Déu Pare Omnipotent, Senyor, Fill unigènit, Jesucrist, Senyor Déu, Anell de Déu, Fill del Pare. Vos que lleveu el pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Vos que lleveu el pecat del món, acolliu la nostra súplica. Vos que seieu a la dreta del Pare, tingueu pietat de nosaltres, perquè vos sou l'únic sant, vos l'únic Senyor, vos l'únic Altíssim, Jesucrist amb l'Esperit Sant en la glòria de Déu Pare. Amén. Lectura primera. De totes les nacions portaran els vostres germans. Lectura del llibre d'Isaïes. Això diu el Senyor: jo conec les obres dels homes i els seus pensaments. Jo mateix vindré a reunir la gent de totes les nacions i de totes les llengües. Tots vindran aquí i veuran la meva glòria, i faré un prodigi enmig d'ells. Després enviaré algun dels supervivents a les altres nacions, a Tarsís, a Fut i a Lut, a Mòsoc i a Ros, a Tubal i a Javan, a les illes llunyanes, que mai no havien sentit parlar de mi ni havien vist mai la meva glòria, i anunciaran la meva glòria entre les nacions. I de totes les nacions portaran els vostres germans com una ofrena al Senyor. Els portaran a cavall, en carruatges, en lliteres, muntant en mules o en dromedaris, fins a la muntanya santa de Jerusalem, diu el Senyor. Els presentaran tant com els israelites presenten en vasos purs la seva ofrena en el temps del Senyor, i jo fins en prendré alguns d'entre ells per fer-ne sacerdots o levites. Salm responsorial. Aneu, anuncieu l'Evangeli per tot el món. Aneu, anuncieu l'Evangeli per tot el món. Llueu el Senyor tots els pobles, glorifiqueu-lo totes les nacions. Aneu, anuncieu l'Evangeli per tot el món. El seu amor per nosaltres és immens. La fidelitat del Senyor durarà sempre. Aneu, anuncieu l'Evangeli per tot el món. Lectura segona. No desestimis la correcció que ve del Senyor. Lectura de la carta als cristians hebreus. Germans, he oblidat les paraules encoratjadores que l'Escritura us adreça com a fills. Fill meu, no desestimis la correcció que ve del Senyor. No et cansis quan ell et reprèn, perquè el Senyor repta aquells que estima. Fa sofrir els fills que els prefereix. És per a la nostra correcció que sofrim. Déu us tracta com a fills, perquè quin fill hi ha que el seu pare no corregeixi? La correcció de moment no sembla que porti alegria, sinó tristesa, però més tard els que han passat per aquest entrenament encullen en pau el fruit d'una vida honrada. Per això enfortiu les mans que es deixen anar i els genolls que es dobleguen. Aplaneu el camí per on passa el vostre peu, perquè el qui va coix no es faci més mal, sinó que es posi bé. Evangeli. Aleluia. Jo sóc el camí, la veritat i la vida, diu el Senyor. Ningú ve al Pare sinó per mi. Vindrà gent d'Orient i d'Occident i s'asseran a la taula en el regne de Déu. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. En aquell temps Jesús
tot fent camí cap a Jerusalem, passava per viles i pobles i ensenyava. Algú li pregunta: «Senyor, són pocs els que s'hi salven?» Ell contestà: «Correu, mireu d'entrar per la porta estreta, perquè us asseguro que molts voldran entrar i no podran. Després que el cap de casa s'haurà alçat a tancar la porta de fora, estant començareu a trucar i direu: Senyor, obriu-nos. Ell us respondrà: no sé d'on sou. Llavors començareu a dir-li: menjàvem i bevíem amb vos i ensenyàveu pels nostres carrers. Ell us respondrà: no sé d'on sou. Lluny de mi tots vosaltres que obràveu el mal. Allí hi haurà els plors i els cruixir de dents quan veureu Abraham, Isaac i Jacob amb tots els profetes en el regne de Déu, mentre que vosaltres us hauran tret fora. I vindrà gent d'Orient i d'Occident, del nord i del sud. S'asseuran a taula en el regne de Déu. Mireu, ara són darrers els que llavors seran primers, i són primers els que llavors seran darrers. Credo. Crec en un Déu Pare Totpoderós, creador del cel i de la terra, i en Jesucrist, únic Fill seu i Senyor nostre, el qual fou concebut per obra de l'Esperit Sant, nasqué de Maria Verge, patí sota el poder de Pons Pilat, fou crucificat, mort i sepultat, davallà als inferns, ressuscita el tercer dia d'entre els morts, se'n pujà al cel, seu a la dreta de Déu Pare Totpoderós, i d'allí ha de venir a judicar els vius i els morts. Crec en l'Esperit Sant, la Santa Mare Església Catòlica, la comunió dels sants, la remissió dels pecats, la resurrecció de la carn, la vida perdurable. Amén. Sisplau, subscriu-te a aquest canal i dona like a aquest vídeo. Bon dia.